Avui estem així en el Puig, que hem rebut la visita de Maria Josep Amigo, vicepresidenta de la Diputació i amiga també d'ací del Puig. Estem satisfets en totes les inversions que des de Diputació estan repartint per als pobles en donar-nos els diners, el repartiment de diners que s'està fent molt equitativament. Antes se repartia d'una altra manera, però ara se reparteix molt equitativament a tots els pobles, com he dit, i així en el Puig ho hem dedicat, bàsicament, els primers que vàrem rebre es varen dedicar a la rehabilitació de la càmera que hem visitat abans, on era un espai, és un edifici de fa més de 70 anys i tenia moltes deficiències, n'hi havia goteres, no era accessible, entonces en aquests diners l'han rehabilitat i hem fet un espai també en despatxos on se pot reunir la gent, els llauradors continuen tenint els seus despatxos que tenien abans, però també n'hem habilitat altres perquè les associacions del poble tinguin un lloc on poder-se reunir. Hem col·locat ascensor perquè sigui accessible i també està el bar. Entonces ara una persona no té problema en poder accedir a l'edifici. També vàrem asfaltar una placeta de Sant Roc i rehabilitar també el Pele, que és un edifici que està a les afores del poble, que era un lloc per a la joventut. Normalment allí van ensaiar els tabars i donsaines, solen anar a ensaiar allí. I després ara, en els dos últims pepos, 2015 i 2016, anem a fer la plaça esta que heu vist així, de la conserveta, no sé com se dirà, ja li ficarem el nom. Dic la conserveta perquè com això antes era una conserveta, doncs tot li diuen aixina. Després ja veurem quin nom fiquem. Volem dir que la gent elegisca el nom que vol per la plaça. Així anem a fer una plaça adaptada on se pugui la gent gaudir de l'entorn del monestir, que tindrà un lloc pel recreo. Entonces, estem molt satisfets de l'esforç que està fent la Diputació en el sentit que tots els diners que té es repartís molt equitativament entre els pobles perquè els veïns i veïnes de la província de València puguen gaudir de tot i tindre millors serveis i estar millor atesos. Molt bé, doncs així estem en el Puig i la veritat és que era una visita que tenia moltes ganes ja de realitzar perquè a més el Puig, jo que soc d'aquesta comarca, és un poble al que li tinc molt de carinyo, moltíssima estima perquè històricament ha sigut un poble important, no sols per a la comarca de l'Horta Nord, sinó per a tot el País Valencià, així al monestir. Sabem que ha sigut un lloc emblemàtic i així estem avui visitant també l'entorn del monestir que s'està adequant a una de les subvencions de la Diputació. Ens hem reunit amb l'alcaldessa, amb Luisa i amb el seu equip de govern i la veritat és que ens han traslladat també aquelles coses en les que pensem que encara podem millorar una miqueta més la manera de repartir les subvencions i ens encanta poder rebre aquelles idees que tenen també des dels ajuntaments. Des que entrarem a la Diputació de València teníem clar que volíem potenciar l'autonomia municipal, que els alcaldes, alcaldesses i els equips de govern decidiren on volien invertir i si damunt ens ajuden a millorar la manera en què fem arribar els diners per a que ells en la seva autonomia decidisquen, doncs molt millor i així hem mantingut una reunió de treball molt fructífera amb tot l'equip de govern del Puig. I bé, hem visitat la Càmera Agrària, que era un edifici emblemàtic també així del Puig i que a més tenien la necessitat d'adequar-lo perquè tampoc era accessible i ens han ensenyat totes aquelles sales que han fet per a que no sols el sector agrari, les associacions de sindicats agraris, l'ABA, la Unió, la comunitat de regants puguen també tindre aquest espai, sinó també totes les associacions del poble puguen disfrutar d'un local i ens han ensenyat també el bar de la Càmera Agrària. La veritat és que s'ha fet una inversió molt ben aprofitada i després sí que ens han ensenyat totes aquelles coses que sobretot han invertit en millorar els carrers, l'accessibilitat i com estem farts de repetir i a més orgullosos de veure que així és, des dels pobles i les ciutats, la prioritat dels equips de govern, la prioritat dels alcaldes i alcaldesses és millorar la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. Han abandonat les obres faraòniques i a més que vingues a un poble com el Puig, en este marc incomparable com és el monestir i que tinguin clar que així al costat el que volen és adequar l'espai per a la ciutadania, fer una plaça que a més en la participació ciutadana decidiran finalment quin nom li van a ficar a la plaça, ens ensenya que anem per el bon camí, que les administracions estan en sintonia, totes, els ajuntaments, la Diputació, el govern de la Generalitat, que lo de cooperar és una de les coses que tenim claríssim que tenim que seguir fent perquè unint esforços podem arribar molt més lluny i orgullosíssims de veure que en tots els pobles on anem reben amb
amb moltíssima sintonia. Estan molt contents de la manera en què des de la Diputació estem treballant per tal de potenciar la seva autonomia. Vale, perfecte. Jo és que li vaig avisar a la Montse, hermana, de que... Senyora vicepresidenta. Alcaldessa. Què tal, papà? Molt de gust. Molt de gust en conèixer-la. El teu poble, que m'estava dient... No vengo mai al Puig, que no vengo mai al Puig. Jo. Això te perdo, això no te perdo. Molt bé. Bueno, lo de molt gust de conèixer-la segur broma, Home, i tant. Som molt amigues. Avui sempre que avui sempre que una cosa. Com esteu? Estava mirant. Molt bé. I ho gasten, se gasta. Després ja per dins, pues te sales i així ja els fiquem per les associacions. Sí. Jo soy el Robert i el control, no sé la clau, però se l'han dut no sé qui. No, tot el pell, tot el bonió uniforme i no havia manera de resoldre els caçadors. No havia ningú mai. Els únics que tenen són les uniformes que tenen. Ella no sé si ha hecho un filtre o... Sí, sí. A mi? No, a Lluís. Que tiene que anar mirant-se uns altres. Que no te obligació, se prepare i... Que es como una cita, te digo, San Joan. La persona de turisme Si vos molesta, si no això treballs. ha de ser en una continuïtat si tu n'involucres al grup de teatre del poble. Allà, a mi que tinc una empresa que ho fa, no, perquè primer te costa diners i la gent no t'ho ha de manar. I aquesta és la idea. La idea a mi inicial era, a mi m'agrada el format perquè a més és una data tan significativa, però... Un plaer visitar el Puig, poble de l'Horta Nord, arrelat a la terra de gent d'Horta i de Mar. Encantada de compartir jornada de treball amb l'alcaldessa, la companya i amiga Luisa i amb la resta de l'equip de govern. Orgullosa de comprovar com a tots els pobles i institucions treballen per millorar la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes. Moltes gràcies pel vostre gran treball i endavant. Molt bé. Companya i amiga. Companya i amiga, ja va de la compte, ja va de la compte. Això no lo fica tot el món, No, això ja és... Però que tu eres companya i amiga. Sí, Això és la companya de l'Horta i això ja... Companya... Vens tu aquí. Jo li havia demanat visita, no? Vale, vale. Li havia demanat i allí. Molt bé, molt bé. Aquí té una cobla que no sé què, com vaig a dir, per què m'has una visita? Perquè vengo ja m'han hecho un cert, sempre que t'estic esperant. Hombre, que sí. Dile ella que companya i amiga... I ho diré, jo que no ho diré. I dile que el meu poble li agrada molt. Exactament. Ja la platja, hombre, ja que estàs l'axada. A mi m'agrada molt. A mi també, és que... Estava dient a Lluís que no el coneixia. Per tot, que antes se feia, pues bueno, se feia a l'alcalde que me agradava, no? I per tu això i un altre res. Li tenies que agradar. I li tienes que agradar, exactamente. Sí, és que això com és del PP. Entonces, la manera de... Vale, pero a nosotros lo que nos queda la atención, la tenía así ya, pero bueno, però este tiene igual d'habitants, crec que no sé si té 100 habitants i més. 16 o 10. Més que nosaltres, vull dir, que és un poble que se poden quilòmetres i nosaltres tenim 27 i mig de terme. Vale, i després hi ha tots els altres barris que fiquen. Sí. Claro, anarem, perquè claro, anar en el reparto, i demanarem cita, sí, anarem i se'n diu. I no estava mirant i tu dic, en els tècnics, doncs mira, millor perquè com us ho explicaré millor, el tècnic. L'habitatge, igual, vale, però que 27 i mig, Vale, que però nosaltres. a 50 és el mateix. Els tècnics ells sí que ens donaren la raó, sí que van veure que per l'altre viatge Sí, això se pot pues tenien de fer per tramos. El funcionari que ens ho explicava tot, el tal, el terme, el tal, el qual... Sobretot, a por el otro, també de les competències pròpies i impròpies ho mirarem. Sí. Perquè jo, però... Ell dia que... És un bon moment. És que no és molt gran, no ve ni només. Ahí sí que ens donen la raó, el tècnic que ens dona la raó. Claro, perquè és que no t'agrada molt entrar, si no ho altre ja estem en maig, igual pel proper ple.
Vale, vale. Perquè no ho ha tret encara, des de luego, perquè no No, sabia potser que no li va però donar temps, perquè no m'ha dit res. no li haurà donat temps, Sí, jo però crec tu que- comenta-li, vull dir que quan t'entrava que t'ho diga, perquè tampoc són res diners, no? És això, són 88.000. Sí. Es podria canviar una tarima del poliesportiu. Jo crec que Perquè això, s'ha ella va format. tenir el Sí. Es que nosotros como defensor... Pero esa obra no está... És que perquè no sé de participació ciutadana. Consell Agrari Reunió. Molt bé, perquè tots tenen el seu... Sí, lo que es agrícola cada persona. la cámara. Serà la cámara. Ahí les Com era de la càmera? Sento sobrar. I ahí estuvieron todo el tiempo en la cámara de la leche. Y me has quedado tan qué bonito tenemos hoy. Todo fem, para que queden pocs. No, jo no vull preguntar, No, yo creo que es la asociación no pero se nota, Vicente es el que... Però per la gestió de les terres... No, això ja sé què és. Sé què és. Ara ja no n'hi ha. Totes les coses perdudes. Dos edificis i en Ahí això estan unidos, unitats i es una No sé què podrà passar, perquè si és que encara va mal, no hi ha comunicació. Sí. Ara també ve bé, perquè bé, no? aquesta sí que ja entra. Tu has fet un cafè, claro. I no té que Bueno, baixar. y además No, tienes la oportunidad de... Son xicotetes coses que sembla que no, però... Sí, és una altra sala que té sus sales ja polivalents. Sí, no podem utilitzar. Así pensem com en la música, es falta una para poder assajar i sembla si hi ha auricular que... Deus estar en una de les sales polivalents. Esta música sempre li falta coses. Sempre viene bien. Això perquè cada Què passa? vegada... Que venen les xiques a fer pilates. També ofertem ahí clases. canvien. Sí. Ja està fent clase, però podem entrar. Sí, sí, Està fent sí. classe, doncs entrem. Mira. Esta és una altra sala. Que volem arreglar tot. Jo si volem treballar a fer una classe de yoga, me quedava dormint. Eixiu! Ah, tira. No, tranquilo. No te vayas todo, tranquilo. Pues. Se ha recuperado ya. Senteu-se tots, vosaltres també. Tiene dos comodines. Pasa. Pero no les fa...
visites per visitar el poble. Sí, ara volia visitar-lo. Així és que fem més algun acte, perquè fem cine. Així l'estiu le fem de tot, fem el cine fresca, el fem així. L'escala, no Ja hi està, hauria de però mal. que després la gent de l'escala, clar. Està molt bé. Ah, continuem per allà. Ara anirem més allà perquè veig el cartell de la... Sí, sí. Sí, como que vaya ahí, ¿no? Pero así volem... Va morir un espai obert. Una casa i s'ha així. Sobretot perquè molts monestirs del mateix, hi ha un pàrquing Però saps el que m'ha costat donar el permís? Perquè me'l donaren, el patrimoni. No, Luisa, no també estarà acabant juny? Això a principis de juliol. A juliol, va bé. Bueno, a juliol, però no acabarem més de juliol perquè els pepos es vàrem allargar a Diputació i demanaren prorrogar. Entonces s'acaben no sé en quina fecha de juliol. Aquesta fecha de juliol... Sí. Tot és peatonal, és una plaça dura, perquè no podem intervenir. Y pues para la una les visites, pues, que era lo que llena la tralla. Imagineu-vos això. Que barbaritat. Ella tots els ajuntaments de tota la vida la cavalleria arriba. No sé si farà distints o ja no Però el cotxet és una cosa. Miren ese pequeño así que no Claro. Periódico de pista. No, pero mira qué susto. Mira ese que susto, mira. Mira qué susto por Es la Bandeja Católica. Con las derechas. La cera. Qué susto. Mira, ahora sí que una puerta La sucede en el
el 90 com era això? És que passen 2 anys i en 2 anys no té dolor. La situació de l'hipòtesi, així per un any. Hi ha una de la Dípolo, però no sé si estarà... Este campanario para hacer una actuación ahí. La reta i són el mateix. Ell al mig. I després pues... Hi ha punxat ahir. I és la que vol arreglar i no li donen permís, que no sé encara com estarà. Esa. El dia que vingui l'arquitecte del patrimoni. Sí, es lo que más me gusta de todos los exteriores, esta sala. Sí, yo también, esta salita me Pero estos para son más antiguo que de la Comunidad Valenciana porque es de estilo gótico, es original, se verá alguien del Tensa, tío de Jaime I, hecho en alabastro. Aquí vemos en los arcos, pero la guerra pues hizo muchos estragos. Entonces, bueno, lo bueno es eso, es toda la cota de malla que está aquí tallada. Estaba todo policromado en oro, o dorado, sí, sí, doradito, ¿no? Doradito. Pero las fotos que hay son en blanco y negro, claro. Pero esa sí que se nota. Sí, que se ve ahí. Así que se ve. Sí, está todo. Está todo así, de hecho. Sí, pero bueno, está. Hasta la guerra estaba el cuerpo. Sí, el cuerpo no está. Ahora ya no está. Es que no vamos a ver con seguro. Aquí tenemos el cuerpo del padre Juan Claver Jofre. El padre Juan Claver se dirigía a la Catedral de Valencia a hacer un sermón, que entonces luego representará sobre ella. El cuadro original es en el Palacio de la Generalitat. Entonces, el padre Jofre va a la catedral. Entonces, el padre Jofre entra a la catedral, cambia su discurso, mueve conciencia y al poco ya se funda el primer psiquiátrico del mundo, en Valencia, lo que está ahora la biblioteca del hospital. La que es unos desamparados. Por eso tiene ya está cobrando los arcos. No, la madre mía. Como lo ha hecho el Ibalcón, que también es de lo mismo. Es eso del patrimonio. Pero la parte de aquí tiene dos... Pero sí que la rompieron. No vas a tornar a veure. Això sembla que tot el que s'ha... Del libro de la Merced. Sí tenéis cosas aquí. Sí, hombre. Hemos ido almacenando. Y lo que sí que hemos guardado. O sea, los frenes han ido iban manteniendo todo. Y tenemos 300, entonces así. Esto, pues, los tenía entre el padre Faustino García, porque era una familia, para que no quemaran todo eso, pues ella tuvo miedo de aquellos eso, y entonces lo que hizo es
Ahora está este sistema que, claro, en poco espacio, metes aquí estanterías, todo lo que quieras. Vas a quitar la llave y está ahí. Nos dice María José que tenemos algún incunable, pero... El jefe de la policía de Valencia. El día de la fiesta.